El joc de Srick, que més ben conegut com el joc de les gambes, és un ràpid i divertit joc de reacció, observació i rapidesa. És de l'editorial Mercurio i el seu autor és en Roberto Frank. Està recomanat per a majors de 7 anys, es pot jugar de 2 a 6 jugadors i té una durada aproximada d'uns 15 minuts. Quin és el seu contingut? 81 cartes de gambes, 3 fogons, una llimona i les instruccions. Les cartes de gambes tenen 4 característiques. El seu nombre de gambes, que apareixen a la carta, 1, 2 o 3, el seu tamany, gran, mitjana o petita, el seu color, verda, blava o vermella, i el seu origen, Itàlia, Brasil o Suècia. Per a començar, s'ha de col·locar la llimona al mig de la taula, els seus 3 fogons al voltant i es reparteixen totes les cartes de gambes als jugadors. Dona igual que no tots tinguem el mateix nombre de cartes. El jugador més jove comença traient una carta, sense mirar-la abans, i segueix la ronda seguint les agulles del rellotge. Per tant, una vegada estiguin les cartes al seu fogó, s'ha de cercar la o les característiques en comú que tenen les gambes. El primer jugador, en saber-ho, haurà d'espitjar la llimona i dirà la o les característiques que tenen en comú. En aquest cas, podríem dir que hi ha una gamba i 3 gambes verdes. La resposta és correcta. S'endú totes les cartes que estan al fogó i les posam com a gambes guanyades. El jugador que va encertar la característica comença traient la carta i continua la partida. Si la suma de les gambes dona 7, el jugador haurà d'espitjar la llimona i dir còctel de gambes i guanya totes les cartes dels fogons. Si el jugador troba 2 característiques en comú, espitja la llimona i diu les característiques trobades. Guanya les cartes dels fogons i, a part, pot robar 7 cartes de gambes guanyades de cada jugador o entre tots els jugadors. Si aquest troba 3 característiques, haurà trobat el plat de gambes del segle i guanya la partida directa. Si el jugador espitja la llimona i no diu les característiques o aquestes no són correctes, és sancionat i haurà d'entregar una carta de gambes guanyada a un altre jugador. Si aquest no té cartes guanyades, l'haurà d'entregar del seu munt de joc. L'objectiu d'aquest joc és aconseguir el major nombre de cartes possibles de gambes. La partida acaba quan un dels jugadors no té més cartes per treure. Espero que us hagi agradat el joc de les gambes i ens veiem en el proper vídeo.